It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Bueno, Dani, que vagi bé per Boston i bon viatge. Espero que t'ho passis molt bé. Saludos. Bueno, Toni, ha arribat el dia, que saps que estem molt orgullosos de tu, que t'estimem molt i aquí t'esperem amb els braços oberts. Bueno, Toni, esperem que tinguis molt bon viatge, que t'ho passis molt bé i que pensis a tornar perquè t'enyorarem molt. Un beso. Hola, Antonio. Bueno, que el mateix que deien Antoni, que t'estima molt i que estic molt orgullosa de tu. Jo te diria més coses sentimentals, però la inclusió laboral, ja saps, no fa tirar un poc enrere, m'entens, no? No, però que estic molt orgullosa de tu i que això serà molt important per tu, o de llarg. O sigui que per molt que te'n vagi molt de temps, o llavors sigui, nosaltres t'esperarem sempre. Hola, Toni, que t'ho passis molt bé, que tinguis bon viatge, que aprenguis moltes coses i el meu país i jo serem aquí quan tornis. Què han de ja? Tonian, craig, bon viatge, que te vagi tot molt bé, farem FaceTime de les totes i mirant si faig un bissada i faig, hopa, bon viatge, craig. Daniel, sheriff, res, lo dicho, paga los cojones per anar a Boston i espero que tornis aviat perquè t'acordam el tipus de autèntic, Élite, què hem de què? Ei, bro, què tal? Res, tio, que només t'ho volia desitjar que tingués tot superbé per allà per Boston, que tornis als Mister Stars d'allà, que coneguis molta gent i aprenguis molt d'inglès. Setmanada t'esperarem per l'estiu que ve fer un altre estiu patutxat dels nostres. Vinga, un besito, bro. Que sorpresa! Bueno, Toni, espero que te vagi molt bé per Boston, que aprenguis molt d'inglès i que puguis fer realitat aquest intrusisme laboral en la sèrie que estem comentant. Vale? Perquè me'l va aprendre lo de Sairobi. I bueno, que te vagi superbé i que nosaltres, els Wolfies, t'esperam aquí com sempre. Bueno, Toni, què tal? Bueno, espero que tinguis un bon viatge, ja saps que nosaltres estarem aquí per lo que vulguis i a la tornada molt més i millor. Anant xerrant com sempre i bueno, que disfrutis, tita, saps que mos tens aquí per lo que vulguis. Besos. Hola, Toni, com estàs? Bueno, espero que aquest viatge te vagi superbé, que disfrutis al màxim i que aprofitis aquesta gran oportunitat que només li donen a les persones tan meravelloses i perfectes com tu. I bueno, res, que saps que t'estim molt, que t'enyoraré molt, però bueno, que t'esperaré a l'autèntic, doncs la millor camarera de totes, en el teu taburete. Un besito. Mua. Hola, Toniet, res, te volia fer aquest vídeo per donar-te molt bon viatge, ja que te'n vas a Boston, Massachusetts, Estats Units d'Amèrica, per si qualcun que no sap on vas. I res, tio, passa-t'ho pipa i no xupis molt de pitos, ja que ets un pot llei, Bueno, campeón, ja si faig un petit raconet, vendré a veure-te per allà, a veure què tal, com estàs, Vinga, cuida, craig. Bueno, Toni, bon viatge, craig. Disfruta de l'experiència i aprofita del màxim. Molt bé. Buenas tardes, mestre Toni. Bueno, jo com a autoproclamat líder espiritual d'aquesta pandilla i d'aquest vídeo, res, només dir-te que t'ho passis molt bé per Boston, que aprenguis molt, que disfrutis de fer el que t'agrada, que és el futbol, i torna aquí amb molta alegria i amb moltes coses a fer. Bueno, que podria dir el típic de tothom, que t'estimem molt, que sí que t'enyorarem, que mos farà molta falta, però jo realment crec que antes de tenir
te vull donar una cosa que els altres no te donaran i és una de les coses que t'agradaria veure, i que presta atenció. Bones, Toni, què tal? Res, tio, només dir-te que d'aquí res me'ls parteixes i, per tant, que disfrutis molt d'aquesta experiència que és única. Vas a Boston, ojalà nosaltres hi poguéssim anar prest, vale? I que res, saps que els primers dies seran molt durs, com vas a Londres, però al final tot val la pena. Per tant, t'has de ser fort pel primer, pensa en nosaltres tens aquí uns amics que t'enyorarem a bastament, vale? Ja saps, one life, one chance, per tant, aprofitant al màxim, vale? Ah, bueno, antes d'aturar aquest vídeo te vull ensenyar una coseta. Nada como una sonrisa para poder soñar, para que este día vaya genial, porque lo bueno es compartir, disfrutar la vida es ser feliz. Nada como una sonrisa para poder soñar, para que este día vaya genial, porque lo bueno es compartir, disfrutar la vida es ser feliz. ¡Bechito! ¿Cómo estamos? Algo único de verdad, que no pilla de realidad. Un momento para sonreír y a tu amigo tú le harás feliz. Nada como una sonrisa para poder soñar, para que este día vaya genial, porque lo bueno es compartir, disfrutar la vida es ser feliz. Nada como una sonrisa para poder soñar, para que este día vaya genial, porque lo bueno es compartir, disfrutar la vida es ser feliz. Cargada de llanas hacia tu orilla. Espera, jo? Vale, torna a fora? Espera, que me'n recordi. La intrusió laboral no me permet fer-te un discurs molt emotiu, perquè potser m'he quedat sense feina culpa del teu anglès. Cabrón. Penitarro. Però bueno. Salut i feliç 2016 per 5 anys. Mami, Siri, que hola, Toni. Que tinguis bon viatge, que te passis molt bé i que aprenguis molt. Està bé. Va tot ficar? Sí, sí. Encara t'hi agradis, eh? Postureo a tope, eh? Això per tu, Toni, eh? Vale, gravant segur bé, no? Sí. Sí. Mati, no posis el dit, tio, tapa en la palma. Espera, però jo he d'apuntar cap allà, no? Sí. Vale. Seria així. Puja! Que sorpresa! Sí, el que... T'han de veure més la càmera, perquè ara has sortit del foco. Sí. Sí. Espera, però deixa'm pensar un segon què dir. Que sorpresa! Bueno, Toni, espero que te vagi molt bé per Boston. Espero que te vagi superbé per Boston. Ja estàs gravant? Espera, no, jo em faria així. Tu, no! I així, calma, aquí. Tira, tu aquí i així. No? Així ho fem, no? No, per favor. Així costa la tirador. No, hem de passar. Ahí, dale, ven. Vamos más rápido. 1, 2, 3. Tío, man. ¿Otra vez? Bueno, ¿qué faria jo? Cuando digo, fem així, fem així, hop, i tu... Però dale, no me tiró! Bé, som. Ja està. No, ja, bé, jo ho vaig gravant per si surten tomar falsa. Ah, vale, espera, que... Ai, tio. Bueno, Toni, t'estim. Que no. No hi broma, ja està, vinga. Vale? Sí. Sí. Ei, bones, Toni, què tal? Res, tio, jo desitjo-te que te vagi tot molt bé, vale? Mos parteixes d'aquí molt patge a Boston, però bueno, saps que serà una experiència inolvidable,
D'acord, la pallaria per anar allà. Bones, Toni, què tal? Bones, Toni, què tal? Pues, tio, que d'aquí de com els parteixes, jo t'he dit que disfrutis al màxim aquesta experiència, val? És a dir, és un puesto idíl·lic. T'he rebentat normal? Bones, Toni, què tal? Però, tio, només quan tots els altres només he dit que te vagi molt bé aquesta nova experiència. És inolvidable. Tu, en sèrio? Que t'arrepentaré. De què te'n rius? Què me passa? Bones, Toni, què tal? Però, tio, ara no t'hi... Bones, Toni, què tal? Però, tio, només he dit que... Però això és colló, tio. Ja. Mati, me torno a riure i te veia una pel·lícula en vídeo. Ja per mami te rebent. Espera. Ja. Bones, Toni, què tal? Però, tio, que d'aquí res me'ls parteixes. Només dic que te vagi tot molt bé. Aprofita l'experiència. No, van.